Bé, lo prometido es deuda. Havíem dit al començament del programa que parlaríem amb un dels components d'aquest col·lectiu d'artistes d'Argentona, col·lectius d'artistes professionals d'Argentona, professionals professionals de què? De què poden ser professionals? Artistes... A fer recordar allò dels hermanos Marx, la parte contratante. Bueno, són professionals, són artistes, vaja, ja se sap com són els artistes. És que sembla que faci una separació entre professionals i artistes. No, es pot ser professional i no artista. No, saps què passa? Que volia dir-ho tot junt, però pensant la frase, perquè tenen la subfrase, i no hi havia... Deixa que ho defineixi el Toni. Com et consideres? Presentem primer i altre. Sí. Perquè, clar, és que si comencem així a saco... Toni, avui tenim amb nosaltres el Toni Arteaga, que és un dels membres d'aquest col·lectiu d'artistes professionals d'Argentona. Bona tarda. Bona tarda. Com estamos? Hola, ¿cómo estamos? Ja ho veieu que és artista. Com estamos? Bona tarda. Soc professional. Sí, senyor. És una mica barregant, ens ha sortit. Sí, una mica barregant. Home, com que barregant d'Argentona... Sí, senyor. Hola, ¿cómo estamos? Com estamos? Sí, senyor. Ja he vingut. Toni, què tal? Com estàs? Bé, molt bé, bona tarda. Molt content d'estar aquí amb vosaltres. Mai havia vingut als Notxes de nit. No havies vingut mai? Mai. Home, això s'ha d'estrenar, treu el cava. Sí. Farem l'inauguració amb els barcos, saps allò que fan que tiren l'ampolla? Bueno, podem trencar el canti. Trenquem el canti i inaugurem que el Toni és la primera vegada que ve el programa dels Notxes de nit. Doncs no serà l'última. Bueno, a veure, prenc la paraula. Val, però ara si no serà fins setembre. Bueno, quan ens barallem et recordaré. Mira, te'n recordes aquell dia que em vaig dir que... Escolta, Toni, no et preguntarem qui són el col·lectiu, perquè ho han dit moltes vegades. Sí, ho han dit moltes vegades. Però qui són el col·lectiu? Bona pregunta. Per exemple, vosaltres. Per exemple. Sí, però és que representa que no es poden fer propaganda. No, no ens en fem. O sigui, per tant, ell ha de parlar en tercera persona o en primera, però que està dit... Bé, és igual. Nosaltres estem... Serà l'entrevista impossible aquesta, també. A darrere, nosaltres estem a darrere. Sí, com que tots som del col·lectiu sense portes, jo en un moment donat puc fer d'entrevistador, no? També. I aleshores us puc fer preguntes a vosaltres. Sí, però jo ja he dit que el repte és, i sobretot perquè, com que surt la imatge no es confongui, quan tu preguntis t'has d'aixecar... I venir aquí. Faríem com el joc de les cadires, saps? Podem posar una música i començar a voltar la bola. Sí, jo li dic a en Peti, música d'entrevistat a entrevistador. I quan para la música, vinga. Ha de ser aquella de... És de la de Benny Hill. Si tu busques Benny Hill, et sortirà aquesta. Ai, Déu meu. Bueno, va, anem a començar l'entrevista. Saps què passa? Que et dic que avui tenim molt de temps, per això anem allargant. Però no és que el tinguem que l'anem allargant, és que avui és l'últim programa i tenim ganes d'això, d'anar una mica allò a la nostra bola, que ja ho fem sempre. Toni, la confiança fa fàstic, ja ho sé, però... No, vosaltres aneu fent, jo estic aquí mirant. No, procura parlar més tu que nosaltres. Sí, perquè si deixes parlar nosaltres... L'entrevista. Jo soc home de poques paraules i justes. Però les que dic, les dic. Les claves, no? Sí, bueno, em sembla que sóc així, ara no me'n recordo. Escolta... Comencem pel començament. Toni, el col·lectiu que us van portar per parlar del Dia Mundial del Teatre l'heu feta més grossa aquesta vegada, no? Quines pretensions teniu? Ui, pretensions. Per aquest any o de futur? Perquè som ambiciosos nosaltres, No, que som ambiciosos sí, perquè 3 anys fent el Dia Mundial del Teatre, jo trobo que ja és pecat ambiciós, positivament, i ara heu anat a més, no? Com que no vull dir-ho jo, explica't tu. Bé, el que estem fent és recuperar el Festival Sense Portes, que ja vam fer aquella primera edició. A l'any 2007. A l'any 2007, i ara portem 3 anys treballant, i l'organització del Dia Mundial del Teatre que fem cada any està dins de la dinàmica de recuperació d'aquest festival. També fa 3 anys que ens reunim, que negociem amb l'Ajuntament per mirar de reprendre aquest festival,
i ho estem aconseguint. I aleshores què passa? Aquest any podrem fer, hem arribat al punt, han sigut 3 anys de feina, però que hem aconseguit recuperar el festival, i aquest any serà una edició limitada. Fins i tot edició, com aquelles edicions, diu, farem una allò però serà limitada, o sigui, per 4, no, és limitada perquè serà més curtet. Perquè serà, jo crec, un botó de mostra del que serà en el futur, és a dir, en el futur ja per l'any que ve. Aquest any tenim un pressupost limitat, això fa que l'event, l'esdeveniment sigui més petit, més reduït. Fins i tot en el cartell hem posat com un petit logo que posa Festival Sense Portes, edició limitada. Home, doncs és atractiu això, la gent que vegi edició limitada diu, ostres, serà algú... Exacte, està numerat, és a dir, no tothom podrà ser. Però bueno, hem aconseguit recuperar el festival. Aquest serà jo crec que serà un bon botó de mostra del que serà en el futur, i jo crec que serà una cosa, encara que petit, lluirà, i jo crec que quedarà molt maco, i que serà un esdeveniment molt maco per la ciutat. Escolta, el Festival Sense Portes, la idea del primer festival que es va fer l'any 2007, que es deia Festival de Teatre de Carrer Sense Portes, hi havia un esperit, hi havia com t'ho diré, com una atmosfera molt especial. La gent que va assistir en el festival, el primer festival, va trobar que era com molt agradable, com uns espectacles molt interessants, que tot el... Per tot el públic. Sí, per tots els públics. A més, era en un espai molt concret, que era la plaça que anava des de la Cap de Creus, Paret de les Matides, fins a la plaça de l'Església, el que és el centre històric. Era molt agradable de passejar, havia enganxat, sembla que era dissabte i diumenge. Vull dir que tot va fer que aquell festival se'n parlés molt, i se'n parlés molt bé del festival. L'esperit d'aquest festival és el que vol recuperar aquesta segona edició? Tu ho has dit. Anava a dir quina és la pregunta, no? Com en Jaume Barberà, no? Sí, ara quina és la pregunta? Sí. És aquest l'esperit i amplificat. És a dir, pensa, el subtítol del festival d'aquest any és Festival d'Arts de Carrer i Llocs Extraordinaris. És a dir, que és el mateix esperit que tenia el Festival Sense Portes de l'any 2007, en el sentit, som fidels al nom, Sense Portes vol dir que és obert. Obert no només al públic, sinó també a la participació de les companyies, després en podem parlar. Però, a més de ser un esdeveniment obert al carrer, un accés directe, obert a la cultura, diria jo. A més, volem portar el teatre a llocs que no és habitual que hi hagi teatre, a part del carrer. Aleshores, anem a buscar aquells llocs que durant l'any estan tancats i els obrirem perquè es pugui fer teatre dins. Aquests llocs poden ser qualsevol lloc. Per exemple, pot ser una casa particular, com pot ser un balcó, com podria ser l'interior d'una nevera. Qualsevol lloc que pugui tenir una persona públic i una persona actuant és susceptible de ser convertit en un espai teatral. I escolta, i això ho heu aconseguit, ho esteu aconseguint, perquè suposo que no sé què és primer, si l'ou o la gallina, no sé si vau tenir la idea d'anar amb aquesta ideologia del festival, de dir teatre de carrer i llocs, com has dit? Extraordinaris. Això us va venir primer la idea, o és que ja coneixeu companyies que podien tenir un format per entrar a formar en aquest, diguem, tipus de festival? Com ha anat primer? Què ha sigut primer? No, ha sigut una cosa portava a l'altra, ha sigut del mateix esperit de ser fidels al nom, al Sense Portes, una cosa ens va portar a l'altra, i va ser, recordo un dia parlant amb en Xavi, que va sortir aquesta possibilitat d'obrir aquests espais també al teatre. Perdona, hi ha prou propostes d'aquest tipus? Vull dir, com a mercat, ho dic per als que estan acostumats a veure un format molt concret, inclús en carrer, existeixen propostes teatrals així? Existeixen, i ara, i a més hi ha com una cosa que s'està posant de moda, que són els microteatres, que a Barcelona són una mena de multisales on es fa teatre a llocs molt petits, en habitacions. I aleshores és un teatre
teatre que proposa un ambient íntim i una relació de proximitat molt intensa entre l'actor i l'espectador. Hi ha propostes. La majoria, però, són coses de carrer, s'adapten al carrer. Però, igualment, hi ha coses que sí que són adaptables, que s'adapten a llocs diferents. I el que ens interessa també a nosaltres és la poètica del lloc. És a dir, igual que una companyia pot venir a fer una obra de teatre en una plaça i la transforma, aquella mateixa plaça aporta la seva pròpia poètica, i és el que ens interessa, és la capacitat de transformació que té el teatre, però també en qualsevol altre lloc que no sigui necessàriament un escenari. Jo crec que no hi haurà cap espectacle sobre l'escenari en aquesta edició, em fa l'efecte. I ja que parles de llocs, quins llocs sou els que a priori es faran servir dintre d'aquest festival? És a dir, quina àrea agafa? Quin espai agafa? L'àrea serà la mateixa, més o menys la mateixa. Potser s'ampliarà una miqueta, depenent dels llocs, que encara està per decidir alguns llocs, però bàsicament el centre neuràlgic del festival serà el mateix, serà plaça de Vendra, serà plaça de l'Església, serà Can Doro, serà aquesta zona d'aquí, i com a espais ja interiors segurament hi haurà el Saló de Pedra, probablement el Casal, això, els llocs interiors encara estan per decidir. Perquè suposo que ja comenceu a tenir, ja s'ha fet una selecció, ja comenceu a tenir les companyies, o encara esteu en la fase de preseleccionar o seleccionar? Estem en la fase. Avui es tanca el termini. Avui es tanca. Avui es tanca el termini d'admissió de propostes. D'admissió de propostes. Hi ha hagut propostes? Sí, hi ha hagut moltes propostes. Aquesta és un altre caràcter del festival, és el caràcter obert, en aquest sentit. No hem volgut anar a buscar companyies que nosaltres ja podem conèixer, perquè ens movem al mitjà, sinó que hem fet una convocatòria oberta perquè la gent es presenti, perquè les companyies es presentin. I hi ha hagut moltes propostes, i encara avui estan entrant propostes. Aleshores tenim problemes per triar, perquè és difícil triar entre bones coses, i hi ha moltes bones coses. Llavors podríem dir que a més, potser encara que sigueu del ram, per sorpresa vostra, podríem dir que heu vist que hi ha una bona salut teatral amb aquest concepte de... Sí, hi ha molt bona salut teatral, en el sentit, la gent estan fent coses, la gent s'està movent, la creativitat està a tope. Jo crec que la crisi no ho atura, al contrari, jo crec que encara hi ha fas anar més al cap, no? Jo crec que ho amplifica, i jo crec que també la gent està disposada a treballar en general, però jo crec que això passa a tota la societat. La gent treballa més per menys diners, i sovint ja l'objectiu ja no està en aconseguir una quantitat de diners, sinó en aconseguir fer el que tu vols fer. Sí, perquè ara que s'ha anomenat això, és una cosa que potser és bo que sàpiga la gent, no? Vull dir, a part de la novetat en molts aspectes, clar, novetat perquè es fa un festival, es fa a Argentona, que encara que no sigui una línia contínua es vol mantenir l'esperit del 2007, interessant perquè probablement és l'únic festival, si més no del Maresme, en què hi ha aquest format en què es diu carrer i llocs insòlits, extraordinaris, però és que a més teniu una altra manera de portar el festival, no? Vull dir que no és a taquilla, no és... Com va això? Com funciona això de que les companyies... És a dir, el fet de que... Tu estàs dient, no?, de que les companyies, doncs hi ha moltes companyies que cada vegada hi ha molt... Vull dir, amb el fet de la crisi i tot això, has d'anar a fer més el coco i empescar-te-les per presentar espectacles que siguin atractius, però clar, hi ha una feina feta, no? Aquí la gent... Sí, però... S'han invertit temps i unes hores, però
Hi ha un format, no? Com es fa? Com es fa això? Sí, bé, el format és... Perquè no sé si és ben bé la primera pregunta o pots contestar la primera o la segona, com vulguis. Seguim amb el caràcter obert del festival, sense portes. Sempre hem intentat ser fidels al nom, sense portes. El format consisteix a les actuacions de carrer, les companyies passaran la gorra, no es pagarà entrada mai, les companyies passaran la gorra han acabat l'espectacle. Amb això volem fer pedagogia en el sentit que el públic que vingui en sigui conscient de que les companyies estan venint a treballar gratis, ara acabaré d'explicar-ho, i les companyies al carrer, repeteixo, poden passar la gorra acabat l'espectacle, les companyies que actuïn a l'interior poden fer servir el sistema de taquilla inversa, és a dir, que el públic paga a la sortida. A la sortida. Si t'ha agradat, paga, si no t'ha agradat, no paguis, o paga també. O paga menys. O paga menys, sí. Però el sistema és aquest. I la proposta que ha fet el festival, que tenim una dotació econòmica molt limitada, ha sigut la de, us oferim aquest espai per treballar, us oferim la possibilitat de també passar la gorra o posar una taquilla inversa i veniu aquí i nosaltres el que farem és atorgar uns premis. Això sempre és interessant. Atorgar uns premis i la major part del pressupost se n'anirà a pagar aquests premis. I quins són aquests premis? Quants premis hi ha i quina dotació hi ha d'aquests premis? Hi ha 3 premis. El primer premi és el premi del públic, que el públic assistent votarà la proposta que li agradi més i en funció de la proposta que sigui més votada guanyarà el premi del públic, que és el premi Clau Mestre. Clau Mestre, això és clar. I està dotat amb 1.500 euros. Hombre, que no està malament. No està malament, no està gens malament, no. Després tenim el premi Pom d'Or, que serà el premi del jurat, un jurat que encara està per establir, per decidir qui serà. Tenim algunes idees, però evidentment no serem nosaltres, serà gent aliena a l'organització. I està dotat amb 1.000 euros. I després tenim el tercer premi, que és el premi Frontissa d'Argent. Tot està relacionat amb les portes, evidentment. Naturalment. I que estarà dotat amb 500 euros. I serà el segon premi del jurat. Molt bé, perfecte. Escolta, quan estaves... aprofito, si algú dels convidats li vol fer alguna pregunta. Digues, Jordi, li vols fer una pregunta al Toni? Quan es va crear el Sense Portes? El festival? El festival es va crear el 2007 i va ser una iniciativa en aquell moment. Hi havia en Leandre, la Claire, i jo no hi era. Jo hi era aquí, jo vaig venir al festival, però jo no formava part de l'organització. De fet, jo no soc d'Argentona, jo vaig venir a viure a Argentona fa uns anys. T'estimem igual, eh? Sí. M'estimo igual. Jo sé que mai no seré d'Argentona, però perquè ningú que no hagi nascut a Argentona. Ja mirarem de donar-te el carnet, per això no és problema. Ah, sí? Donar el carnet? Una frontissa de... Una frontissa d'argent. Maria, li vols fer una pregunta? A veure. Digues, Maria. Que en aquest espectacle que fareu, més o menys quantes persones actuaran? Quin espectacle? Vols dir espectacle o festival? El festival. Més o menys quantes... vols dir que calcules quantes persones treballaran per fer el festival? Sí. O quantes companyies creus que poden actuar? O sigui, tota la gent que actuarà i que ajudarà a que l'espectacle vingui, quantes persones en total seran, més o menys? Molt bona pregunta. Encara no ho sabem, això. Encara no hem tancat primer la programació, és a dir, no sabem quantes companyies vindran i ni quants integrants tindran aquestes companyies, però evidentment que hi haurà molta gent involucrada treballant. No només nosaltres, que som un col·lectiu de 9 persones ara mateix, que estem muntant el festival, sinó gent que col·laborarà, per exemple, comptem amb tu, que vindreu a ajudar-nos. Que aquí no es poden dir explotació infantil perquè no cobrarà. No cobrarà, evidentment. És voluntariat. Poder igual val la pena, ara que dius això, poder val la pena de fer una crida a aquesta gent que igual pel que pugui ser no s'han apuntat o no estan dins del col·lectiu per el que sigui, però que igual li interessaria o tindria ganes de dir, ostres, a mi m'agradaria col·laborar amb aquesta gent el dia del festival, per exemple, de dir, ostres, vull donar un cop de mà perquè veig que és una proposta molt interessant i igual s'apunten. Vull dir que si algú... Entra dins l'esperit del caràcter obert del Sense Portes a la participació activa de la ciutadania. Nosaltres som un col·lectiu, ja ho sabeu, nosaltres estem muntant això, és completament sense ànim de lucre
tot i que som professionals, però quan cobrem som professionals, no? Quan no cobrem, quan quan fem coses així també som professionals. Quan no cobrem ho fem professionalment, no és això, no? Així m'agrada. Però això sí, que ho sàpiga tothom, que això és una cosa que està muntada des de la ciutadania, diguem-ne, que ha portat endavant aquest projecte de manera completament altruista, i evidentment que necessitarem gent que vulgui venir a col·laborar, perquè necessitarem molta gent a l'organització, això segur. Jordi, digues. Cada any feu un festival? S'intentarà, no? Aquest és el plan de futur que parlàvem al principi de tot. El plan de futur és que sigui una cita anual, i aquest any es farà el 14 de setembre, dissabte, no ho havíem dit. És veritat, no havien donat la data. El dissabte 14 de setembre, i esperem que en anys successius sigui una cita de 2 dies. Escolta, perdona, Maria, és que vull aprofitar el que acaba de dir en Jordi. Diu, cada any fareu festival. Tu al principi de la conversa has parlat, doncs, que amb les negociacions que hi ha hagut amb l'Ajuntament heu aconseguit, doncs, que aquest any es faci aquest tastet, diguem-ho així, de festival de teatre, però que en les pròximes edicions això en principi ha d'anar més. Què vol dir? Que hi ha hagut un bon flipback, diguem-ho així, o hi ha hagut diàleg amb l'Ajuntament perquè això hi hagi... Sí. El compromís, si és la paraula. Hi ha un compromís pendent de signar un conveni que garanteixi que això es farà així, però hi ha un compromís amb números per part de l'Ajuntament de que aquest any ja ha sigut això perquè és el que ha estat possible, i els anys següents serà més. I des del primer dia que vam proposar a Cultura, a l'Àngel Puig sobretot, ell es va mostrar molt obert, molt interessat en aquesta proposta. Després, els terminis de l'Ajuntament són els que són, és a dir, les coses de Palau van a poc, i ara s'ha de preguntar aquí, s'ha de preguntar allà, s'ha de veure què diu el secretari, s'ha de veure què... Els terminis són lents, però jo crec que l'actitud de l'Àngel Puig sobretot ha sigut decisiva, perquè ell ha volgut, des del primer moment va dir sí, jo vull que va això es faci. Va apostar per això, no? Va apostar perquè això es faci. Per tant, no seria massa arriscat dir que l'any que ve es pot comptar amb un festival? Bona pregunta, això és el futur, i el futur igual l'any que ve ni tan sols el país existeix tal com és ara. On estarem? Igual tenim un altre país nou, també, és a saber. Però malgrat tot, els calés hi seran. Esperem, no? Els haurem de donar per construir el país. Que sí, hi ha voluntat política, de que així sigui, però evidentment s'ha de signar un conveni, perquè clar, la voluntat política ara hi és, però poden passar moltes coses en el futur, i jo crec que és necessari perquè el festival, perquè l'esdeveniment aquest tingui una certa estabilitat, que es signi el conveni. I suposo que també és necessari, aprofitem-ho, que en aquest cas evidentment que farà molta il·lusió que vingui gent de tot arreu, però que la gent d'Argentona respongui en aquest festival. Esperem que sí, és per la ciutat aquest festival, i és a la ciutat que revertirà el benefici d'una cita com aquesta, que suposa la visita de tanta gent, i el moviment també econòmic que això significa, econòmic i cultural sobretot. Sobretot cultural. I el fet d'estar a prop de Mataró, d'estar en una comarca com és el Maresme, que sempre hi ha molta moguda cultural, doncs suposo que això també, el fet que es faci el festival pot cridar que vingui més gent, no? Estem a tocar. És la nostra intenció, que tota la comarca vingui aquí. Jo crec que tothom a Argentona s'hauria de reservar el dissabte dia 14. Ja ho podíem posar a l'agenda, sí senyor, clar que sí. Però el dia 14 de setembre, el dissabte a la tarda, jo crec que aquí es pot fer una festa molt maca. Què farem si plou? Buscarem alternatives, també podria ser, perquè és un festival de tipus. Sí, però pensa que és després de l'11 de setembre, i com que haurem sortit triomfants de l'11 de setembre, farà un sol estupendo. Lluirà el sol al país. Home, hi haurà un sol estel·lar. Bueno, ja lliura el sol, que igual és estelada, és un sol estelada, però lluirà un sol ben maco. Maria, acabarem aquí per això. Maria, tens alguna pregunta? Que veig que estàs amb el micro. Sí. A part de festivals, alguna vegada no us heu plantejat la companyia d'anar a fer un teatre que no sigui un festival? O sigui, no inaugurar, sinó anar a fer un teatre a un lloc i que
Vols dir que si els membres del col·lectiu organitzador, si no ens han plantejat de fer un espectacle tots junts? Sí, o sigui... Ser una companyia i fer teatre pel seu compte. O sigui, com per exemple, que tu vas a veure espectacles, que hi ha un inici i un final. En canvi, quan fas el festival, és com si fessis una inauguració, una cosa, però no fas un teatre que allò hi ha... Hi ha principi, nus i desenllaç. Sí, això és com una presentació, si alguna vegada us heu plantejat al col·lectiu de fer un espectacle a un altre lloc o aquí a Argentona que tingui principi i final. Home, Toni, tu que porta en veu del col·lectiu. És qüestió de proposar-s'ho, no? És qüestió de proposar-s'ho. Com a col·lectiu, jo crec que serà... Bon, ja organitzem els Dies Internacionals del Teatre cada any, que ja és una mica... Ja hi fem alguna cosa. Jo crec que és difícil que com a col·lectiu ens ajuntem per fer un espectacle, perquè tots som professionals del teatre i tots estem amb coses molt diferents, molt diverses. I aleshores seria difícil. Hauria de ser una cosa molt específica, molt concreta, que diguem, mira, anem a fer un projecte per allò. Potser per l'any que ve, però nosaltres preferim no actuar, no participar com a artistes del festival mentre que estem a l'organització. Més que res perquè es necessita molta gent i s'ha d'estar... No obstant, ja que la Maria ha fet aquesta pregunta, així com és obvi que aquest és el primer any que fareu aquest tastet o aquest festivalet, però així com el Dia Mundial del Teatre, d'alguna manera poseu el vostre granet de sorra siguent organitzadors i com a divertiment voleu actuar una mica, no s'ha plantejat o us heu arribat a preguntar com a col·lectiu arribar a portar una producció pròpia dintre del festival? Ens ho hem plantejat, sí. Ens ho hem plantejat. Ara bé, ha sigut... no ho veiem factible, tampoc, de fer-ho, per qüestió de terminis, també, perquè en terminis no arribàvem... Però hi havia, en aquest esperit de trobar espais, volíem fer en alguns llocs concrets algunes coses i ens vam plantejar en algun moment determinat de fer una producció, però no ho vam veure factible, almenys per aquest any. Potser per anys següents, potser podria entrar dintre dels objectius que hi hagi una producció del mateix festival, per què no? Per què no? Bueno, doncs, Toni, volies preguntar alguna cosa, Jordi? No? Val. Toni, dia 14 de setembre, també direm la veritat, nosaltres dins... No hi serem. No vull dir això. Dic, com a programa cultural han volgut expressaments, som conscients de que no teniu tota la informació, perquè encara com tu ben bé dius, avui és l'últim dia de termini de companyies. Sé que heu tingut un èxit molt gran ja només amb la crida de companyies que han vingut, però crec que era obvi que com a programa cultural també donéssim aquesta notícia del festival. No obstant, evidentment seguirem parlant quan ho tinguem ja a sobre i llavors ja parlarem de companyies i suposo que tindreu moltíssima més informació perquè això ja s'està... Com a mínim s'està posant al forn, no? Jo crec que en una setmana, 10 dies, podríem ja saber quina serà la programació. Quina seria la programació, no? En Jordi ens demana una pregunta, ha de ser l'última, Jordi, que el temps s'estira sobre. A veure, Jordi. Que a part de fer espectacles per l'estiu, no podríeu fer espectacles per l'estiu, llavors estar preparant-se espectacles per l'hivern, sí, com algú fan? Vols dir... Es vol donar feina, es vol donar feina. T'agraïm que doneu feina. No sé, suposo que teniu al voltant qüestions familiars que us fan més... ser més conscients, més solidaris, però m'imagino que vols dir organitzar coses a l'hivern, no? Sí, és a dir, que no només fem festivals a l'estiu, vols dir, sinó que també fem coses a l'hivern. Podríem fer el festival sense portes d'estiu i el festival amb portes tancades a l'hivern. Jo suposo que esteu referint que es coneixi com més per tot l'any, no només que digui, que això es fa a l'estiu, i a l'hivern què es fa? Doncs res. Podria ser com la festa major, que n'hi ha una d'estiu i una altra d'hivern. Sí, això, que es coneixi com més el sense portes. De totes maneres, el col·lectiu sense portes ja fa a l'hivern
ja hi ha la celebració del Dia Mundial del Teatre. Però a l'estiu es fan més coses que no pas... Això sí. A l'estiu sempre es fan més coses, perquè a l'estiu tot a cuca viu, diuen. Perdona, però hi ha una cosa que ens hem deixat en el tintero, ja que la Maria m'ha fet recordar. Tinc entès que, no obstant, per primer cop el col·lectiu participeu a la Festa Major, no? Portant alguna cosa. Bé, sí, col·laborem. Ara ja ho he dit jo. Tu ho sents tan teu que ho dic al Toni que és el fons el que... Toni, el col·lectiu també col·labora a aquesta festa major? Ara dirà, jo no sé res i ens ho haurà de preguntar a nosaltres. Ara provaré a veure si és això el que pregunteu. Farem una petita col·laboració, bona part que tindrem muntat un stand, una petita taula del Sense Portes, del festival, i portarem una companyia, en principi la idea és aquesta, portar una companyia d'impro show. Sí. Sé que hi ha aquestes intencions. Bueno, que aneu a més, llavors, en aquest sentit, ja aneu a més. Home, és que... Ara ja m'hi poso jo. No, ho dic perquè... Canvia't. Espera, que em canvi. Jo ja tinc una pregunta ja preparada. Bé, ara ja estic al lloc del que respon. Digue'm. No, que si la pregunta l'has de fer jo. El meu company Antoni farà una pregunta. Sí, digues. Hola, Xavi. Hola, què tal? Com estàs? Escolta, mira, això del Sense Portes, tu ens podries dir quins tipus d'espectacles tindrem a la programació del festival? Encara que no sabem exactament, sí que sabem quin tipus d'espectacles hi haurà. Serà tot teatre, serà tot circ, què serà? Vale. Xavi, aquesta és la pregunta. Ara jo pensava que em faria l'altra, ara m'ha enganxat, No, però la sé. Has perdut la feina, M'està agradant més Antoni que tu. Clar, perquè, ostres, és que ell és nou. I els nous... Tot és més fresc. Això que haurà de venir cada dia? No, cada dilluns, només cada dilluns. Cada dilluns, va. Tu no comencis a fer ara... Ho has fet molt bé, A veure si fareu aquí com en Guardiola i el Tiago aquell... Però veus, estàs fent el que fas quan preguntes, o sigui, tu no respons... No, ara responc. M'has preguntat quin tipus... Jo diré, hi ha una varietat de companyies que han presentat les seves propostes, n'hi ha companyies de circ que han presentat, moltes companyies de circ que han presentat proposta, fins i tot hi ha companyies de dansa que també han presentat proposta, titelles, propostes d'aquestes especials que en deies tu per llocs, com en deies, llocs extraordinaris. Ens han arribat propostes de companyies, gent... He de dir que la majoria de les companyies són gent molt jove. Són companyies joves que fa poc que s'han format, però que són gent amb una empenta brutal. I que ens han arribat propostes d'aquestes insòlites, o propostes per llocs extraordinaris, com el que presentem aquí a Argentona, que realment són espectacles que es podien fer, el que deies tu, dins d'una casa, dins d'un pati interior, dins d'un balcó, dalt d'un balcó, etc. D'això n'hi ha també d'espectacles. Per tant, hi ha una feinada a poder fer una bona tria, que la veritat és que el que deies tu és que han arribat, no sé, jo diria que fins a... Més d'una cinquantena. Sí, cap a 40 propostes. Acaba de dir més d'una cinquantena. Sí, més d'una cinquantena. Bueno, 40 ja és més. Ell entrevista, Sí. Ell té una informació addicional. M'estàs desautoritzant ara mateix. Ara t'entenc. Clar, ell és l'entrevistat i en aquest cas si diu 50, vosaltres hauríem de dir, ostres, moltes, no? Clar, jo he dit 40. Però bueno, has de pensar una cosa. Jo sóc el president. I si el president diu que n'hi ha 40, n'hi ha 40. Ha parlat el president. Aleshores hi ha 40. Doncs escolta, moltes gràcies, Xavi. Sí. No te'n vagis. No me'n vaig. Queda't, perquè encara ens queda més. Sí. Jo em quedo, ja vindré cada dilluns. Si vols quedar-te, Toni, tu ets lliure. Espera, que ara fem de fer el canvi. Sí, això, feu el canvi. Que és que la pregunta que havíem de fer per fer el canvi, que m'envieu fet... Sí, és veritat, no l'hem fet al final. No l'hem fet al final. La pregunta era, quina... Fes-la tu. Quina és la participació que teniu aquest any a la Festa Major? Aquest any el col·lectiu Sense Portes va proposar que com que fa 2 anys o 3 ja poder que a la Festa Major no hi ha espectacle de teatre al vespre, com es havia fet sempre a la plaça de l'Església, doncs el col·lectiu va proposar a l'Ajuntament de dir, escoltes, per què no es torna a fer el teatre que es feia al vespre a la plaça de l'Església, que era una cosa que tothom esperava, a més la plaça s'omplia de gom a gom i la gent s'ho passava molt bé perquè eren espectacles molt divertits i molt entretinguts. L'Ajuntament va dir, doncs sí, fes-me la proposta, i el col·lectiu va fer la proposta de
la companyia que ens va venir en el Dia Mundial del Teatre aquest any, que són la companyia Acatomba, que era un espectacle d'improvisació que va funcionar molt bé el Dia Mundial del Teatre, la gent va sortir contentíssima, van dir, doncs, coi, portem aquesta gent amb un espectacle més ampliat, perquè allà el que ens van fer va ser 20 minuts, doncs fer un espectacle d'una horeta i portar-lo a la plaça de l'Església. El que no sé quin dia és, no sé si és el 4 o és el 5, no sabem encara el dia, però el col·lectiu el que fa és presentar la proposta, l'Ajuntament l'accepta i el que el col·lectiu farà serà estar aquell dia doncs, donant suport a la companyia, rebent-los, qualsevol necessitat que tinguin, i nosaltres estan allà doncs, per ajudar-los. Escolta, abans que no sigui un overlock de la ràdio, això, sí. Vull dir que estem aquí en família. Sí. Maria, vols fer-li una pregunta o no? No, una pregunta no, però jo vull dir que has dit això de que va venir aquell grup d'improvisació i jo com a públic m'ho vaig passar molt bé, que em faria molta gràcia que tornessin. Doncs mira, tornaran a venir per Festa Major. Perquè ja... T'ho vas passar bé? Molt, va ser molt divertit. De fet, la gent va sortir molt contenta i van riure molt i van dir que s'ho havia passat molt bé. I aquest estiu, per Festa Major, tornaran a passar-s'ho bé. Doncs quedem així. Tinc una pregunta pel Jaume. Va. El Jaume ha fet només d'entrevistador. Digues. Hola, Jaume. Avui ens acompanya en Jaume Noche. Com estàs, Jaume? Molt bé, molt bé. Benvingut, Gràcies. Jaume, digue'ns. El teu braç està una miqueta fatal, Els espectacles del festival estaran més adreçats a un públic infantil o a un públic adult? Els espectacles, en principi, és que s'han de triar, però sí que també hem sigut molt conscients de que arribi a tothom en el bon sentit de la paraula, amb el sentit de que hi ha molta cosa que és per públic familiar i si podem intentarem combinar amb horaris que inclús hi ha alguna cosa per públic familiar i alguna cosa, quasi bé al mateix moment, només per adults i sobretot volem agafar això, públic familiar i adults. Si evidentment hi ha algun espectacle que és per públic, que això per mi no existeix, que és per públic purament infantil, però que té qualitat, que com ha pogut dir el meu company Antoni Arteaga, doncs hi ha molta... és difícil fer la tria perquè hi ha molta qualitat. Això és un punt a favor perquè vol dir que el que es porti serà bo. Perquè serà triat de lo bo. Per tant, no és allò que, ostres, no hem agafat lo més bo de lo dolent, sinó que en aquest aspecte. Vale, la part contratant de la primera part és igual que la part contratant de la segona part. Molt bé. Doncs moltes gràcies per venir. Gràcies, Jaume. Gràcies. Agraït de venir. Avui havia de venir el Toni, però ha vingut el Jaume, però després ha vingut el Toni, després ha vingut el Noche Gran. Vull dir, gràcies als tres per haver vingut. Però al final ho hem pogut fer gràcies sobretot a la participació de la Maria. I gràcies a la Maria, gràcies a Jordi, que han vingut més d'oients, però al final també n'han raonat, o sigui que ha sigut molt maco. Ha sigut uns germans Marcs, això. Perquè hem aconseguit dues persones més que treballaran al Sense Portes, que són la Maria i el Jordi. Sí, senyor. Molt bé. Exacte. Molt bé. I per què no posar una música? Sí, què voldries escoltar? Voldria escoltar Goran Bregovic i com que en Jordi és un fan ens dirà quina doncs vinga, escoltarem Maki Maki. Maki Maki? Vinga, doncs Maki Maki amb el Goran Bregovic. Maki Maki.